Comença a Josa FM el programa del món del motor, la Fórmula 1, MotoGP i tota l'actualitat del motor en Motor a Punt. Presenta i dirigís Iñaki Martínez. Hola, què tal? Benvinguts a Motor a Punt, el programa d'informació del món del motor de 2 i 4 rodes de Josa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes. Edició 418, la d'aquesta setmana, en el que anem a repassar el que va donar eixa ronda de Superbikes al circuit de l'Algarve, eixa ronda de Portugal. També el que va ser eixe Gran Premi de les Amèriques de MotoGP, on repassarem resultats, classificacions, declaracions i, a més, l'anàlisi i temps de tertúlia amb Pere Flores, i tindrem també la prèvia d'eixe Gran Premi del Japó amb notícies, horaris i meteorologia i, a més, les dades del circuit. És per un servidor Iñaki Martínez, com cada setmana. Recordeu que es podeu escoltar a través de Josa FM, també a la xarxa d'emissores municipals valencianes que connecten aquest programa, i com el nostre podcast, que recordeu es podeu escoltar a qualsevol hora del dia. Així que anem ja a començar esta edició 418 de Motor a Punt, que és la primera del mes d'abril. I anem a entrar ja en matèria parlant d'eixa ronda de Portugal que es va disputar el passat cap de setmana al circuit del Algarve Portimao en Superbikes. En la primera carrera en este cas comencem en Superbikes, la victòria va ser per a Topaz Razgatlioglu, segon Nicolò Bulega i tercer Andrea Locatelli. Cinquena posició per a Xavier Vierge, en la posició número 11 per a Iker Lecuona, en la posició fora dels, dins dels punts, en la quinzena posició per a Tito Rabat, i és que va quedar fora dels punts i no va poder finalitzar la carrera va ser Álvaro Bautista. Anem amb la Superpole Race. La victòria va ser per a Topaz Razgatlioglu, segon Nicolò Bulega i tercer Álvaro Bautista. Destacar la vuitena posició de Xavier Vierge, novena posició per a Iker Lecuona i després en la 18a posició per a Tito Rabat. Pel que fa a la segona carrera, la victòria va ser per a Topaz Razgatlioglu, segon Nicolò Bulega i tercer Álvaro Bautista. En la vuitena posició per a Iker Lecuona, en la posició dels punts i no va finalitzar la carrera va ser Tito Rabat i Xavier Vierge. Anem amb el campionat, que està liderat per Nicolò Bulega, 111 punts, segon Topaz Razgatlioglu, que té 82 punts, tercer Daniel Petrucci amb 60, després Álvaro Bautista està en la quarta posició amb 59 punts, Xavier Vierge amb 23, Iker Lecuona 15 amb 14 i Tito Rabat en la 22 amb un punt. Per constructors, Ducati 111 punts lidera, segon BMW 84, tercera Yamaha 56, quart Pimoto amb 35, cinquena Honda amb 31 i la sisena Kawasaki amb 11 punts. Pel que fa a categoria de Supersport, la victòria va ser per a Canonchu, segon Stefano Manzi, tercer Bob Schneider. Destacar la setena posició dins de la zona de punts de Jaume Macià, novè Jeremy Alcoba i després fora dels punts acaba la posició número 28 Eduardo Montero, en la 30a Carrasco. Pel que fa a la segona de les carreres, la victòria va ser per a Bob Schneider, segona posició per a Stefano Manzi, tercer Tom Buteimos, segona posició per a Jeremy Alcoba, setè Jaume Macià. Després en la posició ja fora dels punts per a Eduardo Montero, posició número 23, en la 26 Ana Carrasco.
En el que fa el campionat està de la següent manera: Stefano Mansi és el que lidera, 85 punts, segon tot Buseimos amb 72, i en la tercera posició per a Bob Schneider amb 70, Jeremy Alcoba és setè amb 34, Jaume Baixa 8è amb 28. En la posició ja bueno, en este cas el que és el Supersport dels constructors, Yamaha 90 punts és el que lidera, segon Triumph 72, tercer Me Gusta amb 74, Ducati 55, cinquena Kawasaki 34 i sisena Honda amb 17 punts. Anem amb Supersport 300, que començava la temporada, i la victòria per a Jeffrey Buis, la primera carrera, segona posició per a Julio García, tercer Antonio Torres, en la cinquena posició va ser, perdó, sí, Julio García i Antonio Torres en tercera posició, quart per a Beña Fernández, després en la posició número ja fora dels punts en la setgena per a, en este cas, el pilot Juan Risueño, perdó. Després en la desena posició per a José Manuel Osuna, en la 18a finalitzar Fernández, després Marc Vich en la posició número 20, Uriel Hidalgo en la 22, i no van poder finalitzar ni David Salvador ni Unai Calatayud. Pel que fa a la segona de les carreres, la victòria de Beñat Fernández, segona per a segon Julio García, tercer Antonio Torres, després David Salvador és aquest en la cinquena posició, i en la novena posició per a José Manuel Osuna. Pel que fa a Juan Risueño, tretzena posició, i en la 17a Fernández, i després Uriel Hidalgo, 19a posició. I no ja pel que fa, perdó, als sí, anem a mitja classificació del Supersport 300. Julio García és el que lidera, 40 punts, segon Beña Fernández 38, tercer Antonio Torres amb 32, David Salvador décima posició, 11 punts, en la 14a José Manuel Osuna amb 7, i Juan Risueño en la 17a amb 3. Per el que fa als constructors, Kawasaki 40 punts, segona posició per a Kobe en 38, tercera KTM en 35 i Yamaha té 20 punts. I anem ja a l'últim, que és també començava aquesta temporada de R3 Crew World Cup, que és la monomarca de Yamaha. La victòria en aquesta primera carrera per a Christopher Clark, segon Alessandro Di Perso, i en la tercera posició va ser per a, en este cas, Aray Agasca. Aleix Gines, que és l'únic representant espanyol, en la 15a posició dins de la zona de punts. Pel que fa a aquesta segona carrera, la victòria va ser per a Mario Salles, segona va ser per a Tepei Kugawa, i en la tercera posició per a Christopher Clark. En esta carrera fora dels punts queda Aleix Gines. Un Christopher Clark, que és el que lidera en 41 punts, segon Mario Salles en 35, tercer Tepei Kugawa en 33, per a buscar Aleix Gines, posició número 17, amb un punt. I després ja dir per últim, abans de passar a MotoGP, que la propera carrera ja del Mundial de Superbikes serà eixa ronda dels Països Baixos al circuit d'Assen 11 i 13 d'abril, on per cert ja començarà el campionat femení de motociclisme. Ara anem a passar a MotoGP. En Motor a Punt parlem de MotoGP. Temps per a MotoGP, on es va disputar el passat cap de setmana eixe Gran Premi de les Amèriques al circuit de les Amèriques de Cota, Austin, als Estats Units. Moto3, la victòria va ser per a José Antonio Rueda, segon Joel Kelso, tercer Matteo Bertele, quarta posició destacar la d'Àngel Piquera, cinquè Máximo Quiles, sisè Álvaro Carpe, vuitè Adrián Cruces, en la dotzena posició per Adrián Fernández, tretzè David Almansa, fora dels punts, i no va poder finalitzar la carrera
David Muñoz. Anem amb la creació del campionat. Està liderada per José Antonio Rueda, 66 punts, segon Ángel Piqueras, 42, tercer Adrián Fernández amb 40, cinquena posició per Álvaro Carpeán, 30, vuitena posició per David Almansa amb 22, mentre que Adrián Cruz es troba en la dotzena posició amb 13 punts, 13 Máximo Quiles amb 11 punts, i Joel Esteban setge amb 7 punts, Marcos Uriarte la 21 amb 3 punts, i ja doncs, en el campionat dels constructors està liderat KTM amb 75 punts, segon Honda amb 43, i per equips Red Bull KTM Ayo 96 punts lidera, segon Level Up MTA amb 68, tercer Leopard Racing amb 62, Frincha MG MSI és quarta amb 49, CF Moto Valresa Espartim cinquena amb 35, i en la novena posició tinguem el Densi Racing Boe amb 15 punts. Passem a la categoria de Moto2. La victòria va ser per a Jake Dixon, segon Toni Arbolino, tercer Alonso López. Destacar la quarta posició d'Arun Canet, cinquè Izan Guevara, sisè Iván Ortola, en la vuitena per a Daniel Holgado, en la onzena posició per a Marcos Ramírez, 12 Òscar Gutiérrez, 14 David Alonso, 15 Alex Esquís dins de la zona de punts, perquè fora dels punts va quedar en la 16a posició Adrián Huertas, en la 18a Jorge Navarro, en la 22 Manu González, en la 24 Albert Arenas. Anem amb la classificació del campionat, que està liderat per Jay Dixon, 59 punts, segon Arun Canet amb 46, tercer Manu González amb 45, quart Alonso López amb 30, sisè Marcos Ramírez amb 27, vuitena posició per a Daniel Holgado amb 23, en la dotzena per Izan Guevara amb 12 punts, Albert Arenas Estretger amb 11 punts, en la quinzena Iván Ortola amb 10 punts, en la setzena també amb 10 punts està Alex Escrits, i ja a trobar a Òscar Gutiérrez en la posició número 21 amb 4 punts. També dir que Adrián Huertas té en la posició número 24 2 punts, igual que en la... en la 23 està Adrián Huertas, en la 24 David Alonso també 2 punts, i no a punt d'encara en la 28 Jorge Navarro. En la classificació del que són els constructors, Bosco Oscuro, 59 punts, és el que lidera, segon Càlex amb 58, Fouart tercer amb 10. Per equips, Fantic Racing, Lino Sonego, 69 punts, lidera, segon el Marc VDS Racing Team amb 66, i tercer l'Equimoli Dinamo Tintat GP amb 64 punts, i a destacar la setena posició del CF Moto Power Electronics Aspar Team, i la decima posició per al Q-Moto Frincha MSI, decima posició amb 14 punts. Passem a MotoGP. En la sprint la victòria va ser per a Marc Márquez, segon Alex Márquez, tercer Pecco Bagnaia, complet en la zona de punts, quart Fabio Gian Antonio, cinquè Franco Morbidelli, sisè Fabio Quartararo, setena posició per a Pedro Acosta, vuitè Luca Marini, novè una posició per a Yogura, i en la dècima posició ja en este cas estos són els que van puntuar en esta sprint, ja fora dels punts, onzena posició per a Fermín Aldeguer, en la quinzena per a Alex Rins, en la 17a per a Raúl Fernández, 18a Augusto Fernández, mentre que Maverick Viñales i Joan Mir no van poder finalitzar. En la carrera la victòria va ser per a Pecco Bagnaia, segon Alex Márquez, tercer Fabio Gian Antonio, complet en la zona de punts, quart Franco Morbidelli, cinquè Jack Miller, sisè Marco Bezzecchi, setena posició per a Enea Bastianini, vuitè Luca Marini, novè Yogura, decima posició per a Fabio Quartararo, 11a posició per a Alex Rins, 12è Raúl Fernández, 13è Augusto Fernández, 14è Maverick Viñales, i la quinzena posició per a Lorenzo Savadori. No van poder finalitzar els punts i fora de carrera Fermín Aldeguer, Marc Márquez, Joan Mir i Pedro Acosta. En la creació del campionat està liderat Marc Márquez, 87 punts, segon Alex Márquez, 87 punts, és el que lidera, nou líder del campionat. Marc Márquez, segon, amb 86 punts, tercer Pecco Bagnaia amb 75. Destacar la posició número ja dels espanyols, el següent en la llista és en este cas Pedro Acosta, és 13è amb 16 punts, Joan Mir és 15è amb 10, la setzena posició per a Alex Rins, que té els 10 punts, en la 17a Maverick Viñales amb 6, en la 18a Raúl Fernández amb 5, la 19a per a Fermín Aldeguer amb 3, també té 3 en la 20a Augusto Fernández, i ja el que fa al campionat de constructors està liderant Ducati amb 111 punts, segon Honda amb 36, tercera KTM amb 34, quarta Aprilia amb 33 i cinquena Yamaha amb 28. Pel que fa als equips, Ducati Lenovo
Team amb 161 punts lidera, segon Pertamina Enduro VR46 Racing Team amb 99 punts, tercer el BK Gresini Racing amb 90 punts, i de destacar la quarta posició de Red Bull KTM Factory Racing amb 35 punts, la sisena de l'Honda HRC Castrol amb 30 punts, en la setena posició Monster Energy Yamaha amb 26 punts, vuitena Aprilia Racing amb 25 punts. Ara de seguida amb Pere Flores analitzem el que va ser este Gran Premi de les Amèriques, i en quant a les declaracions dels pilots, la victòria va ser d'un Pecco Bagnaia, que diu que no entenia els comentaris d'algunes persones d'este esport. Me ha motivat, deia després de carrera. Després de les marques diu que soc míster segon, però al final el treball dona els fruits. Després Dijan Antonio diu que he acabat mort, el meu braç esquerre ha dit adeu. Moltes molestes encara per a un Fabio Di Antonio que aconseguia estar en el podi. Després Pedro Acosta diu que m'he fet el que tenia que fer, en aquest cas falla el que falla Márquez, sobretot parlant d'eixa eixida que va ser un poc de polèmica, que ara en seguida analitzarem. Mabe Viñales també parlant d'eixa Gran Premi, és un problema de direcció de carrera no nostre. Raúl Fernández diu que sent que està tot llest, però ha comès molts errors en situacions difícils. Fermín Aldeguer, que diu que després de 2 carreres de MotoGP ja sé com avançar. Mir diu estic content, però és el de sempre, no tenim armes per a lluitar. I Marc Márquez diu que quan tots pensen que no hi havia Mundial, avui pareix que ho he perdut. En fi, després d'eixa caiguda d'un Marc Márquez que estava sent el dominador d'este campionat i que va tindre una caiguda que no va poder finalitzar la carrera, i és la primer 0 que té esta temporada el pilot de Severa, que ha perdut el liderat, però sols té un punt de diferència amb el seu germà Alex Márquez, és el nou líder, i que encara no ha aconseguit victòries en carrera, però sí tot segons està com ha dit en les declaracions. I bé, sobretot destacar d'Alex Rins, que pareix que no estigui molt content després d'estar dins de la zona de punts, proper d'aquest top 10, i un Augusto Fernández que pareix que estigui més content també, a pesar de que està representant a Miguel Oliveira i acabar dins de la zona de punts. I després de repassar aquests resultats, classificacions i les declaracions dels pilots espanyols a MotoGP, és temps per anàlisi i temps de tertúlia, i tenim a l'altra banda de la parella telefònica el periodista Pere Flores. Aquí passem a saludar. Hola, Pere. Hola, què tal? Com esteu? Doncs encantat que estigués una temporada més així a Motor a Punt, i bé, un cap de setmana al Gran Premi de les Amèriques en el que tal vegada en un sprint que va ser de nou el dominador habitual, Marc, que Àlex Márquez seguia igual, i que bé, al final Pecco va completar una tercera posició, però jo crec que vam veure una sprint que després el que vam veure a carrera va ser totalment diferent. Sí, de fet, és que el que va passar amb l'esprint i la cursa és que es van fer en condicions de pista diferents, i això també va marcar moltíssim el desenllaç, el desenvolupament, juntament amb tot el peripé que hi va haver al principi de la cursa de MotoGP, que si vols en parlem en profunditat perquè hi ha molt que parlar, Sí, així és. No, de l'esprint poca cosa més a destacar, no? Els tres habituals que estaven marcant els tres primers jocs, i després sobretot la progressió que al final clavar 5 Ducatis ahir de les mateixes, i sobretot els bons resultats de Quartararo i Acosta, que és més o menys el que... Sí, és a dir, el que s'està demostrant en aquestes primeres curses de temporada és que, per exemple, tant Yamaha com Honda estan millorant, i això és cert. És a dir, segurament no tant no en la mida que ells voldrien i no com per ser absolutament competitius, però estan creixent. KTM jo crec que està més o menys estancadota, és a dir, no està fent ni més ni menys, i això es va reflectir a la cursa de l'esprint, com deies, on els ocupants del podi ja van ser els habituals d'aquesta temporada, i on es va tornar a demostrar que Ducati ha treballat per tenir la millor moto, això no hi ha cap dubte. Efectivament,
i després es va veure una carrera en el que jo crec que el guió a principi de carrera no es va veure. Van veure coses que pot ser que siga un surrealisme com el safety car que es va estavellar i després el moment en el que Marc Márquez agafa la moto, baixa de la moto i se'n va al pit lane a agafar una altra moto perquè estava en aquest moment també amb la previsió de les pluges i sobretot aquest moment que després ja cancel aquesta carrera degut a que ja se coneix que el safety car ha tingut aquest accident, aquesta eixida de pista i veiem una carrera un poc el procediment diferent a quan, evidentment, quan hi ha una carrera en bandera roja. En aquest cas no va arribar a començar, però ja es va veure un poc, diguem, que són un poc surrealistes, la veritat. Bueno, més que surrealistes, caòtiques. A veure, anem per parts. El tema del safety, escolta, pues va passar també un any a Sepang i tot això. La pista no està bé, el cotxe va ràpid i pot passar. Però la bandera vermella no la marca el cotxe, el safety, sinó tot l'enrenou, perquè això ho ha explicat el mateix director de cursa, el Mike Webb, tot l'enrenou que es munta arrel del que fa el Márquez. És a dir, el que fa el Marc Márquez és antireglamentari? No. És de llest, de murri, de pispa? Sí. És poc esportiu? Pues segurament també, perquè demostra també poc companyerisme cap a... No companyerisme, fair play. Tampoc l'ha de tenir, perquè això és un esport individual. Però a veure, anem a pams. El Marc Márquez arriba un moment que ni ell mateix, perquè a més s'han vist i s'han sentit les converses que té prèvies a la graella amb els seus mecànics i amb el seu cap de mecànics, en cap moment sap si el sancionaran, si no el sancionaran, però diuen, escolta, l'ha empifiat, això sembla que va més cap al sec, estem en pneumàtics de pluja, no dona temps de canviar, per tant, ostres, una idea pot ser anar a buscar l'altra moto, que la preparin, bla, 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 bla. Molt bé. Això ho fan abans de sortir corrents i aquí té una frase Márquez que el que vulgui dels nostres oients la pot anar a buscar la gravació i ho veurà a les xarxes i que diu no li diguis res a Ducati, és a dir, això vol que sigui una cosa seva. A partir d'aquí surt corrents cap al box. Què fa Bagnaia? Si aquest surt corrents, jo surto corrents. Què fa la resta? En la majoria surten corrents. Què passa llavors? Doncs el que passa llavors és que direcció de cursa, jo crec que amb molt bon criteri, treu bandera vermella, perquè la cursa no comença quan s'apaga el semàfor. La cursa comença quan els pilots han sortit a pista en la volta de formació 20 minuts abans. Per tant, la bandera vermella sí que atura el procediment de cursa. Per què l'atura? Home, doncs perquè pel pit lane hi havia mecànics corrent empenyent motos, mecànics corrent en totes direccions, pilots corrent amunt i avall, algun pilot que ja anava amb la moto a la ratlla de sortida del pit lane. Per tant, no només era un caos, era una situació perillosa, molt, molt perillosa. Per això és pel que direcció de carrera treu la bandera vermella i diu, senyors, parem i comencem el procediment de sortida ràpida, que és el que es fa també a Superbikes, hi ha moltes curses de motos, és a dir, un mecànic a pista, pim-pam, surten i fem la cursa en comptes de tot el procediment de graella. Això és realment el que passa. Què passa? Que el Marc Márquez, en definitiva, s'aprofita d'un buit que hi ha en el reglament. Un buit que segurament a partir d'ara o d'aquí unes setmanes es taparà perquè això no torni a passar. Per què perquè no torni a passar? Home, perquè és una qüestió de poc fair play. Hem de pensar, per exemple, els 3 o 4 pilots que havien muntat slicks a la sortida, que s'havien arriscat, que havien pres la decisió, pilots i equips, què passa amb ells? Que no importen, no li importen a ningú. És a dir, aquesta gent que sí que estava amb el que ells creien que havien de fer la cursa a la graella, el respecte cap a aquesta gent, des del punt de vista esportiu, on és enlloc, absolutament enlloc. I això és així de clar, és a dir, és tan poc respectuós per ells com és una idea tan brillant de Marc Márquez de fer això, compte, jo no estic jutjant ni cap a un costat ni cap a l'altre, sobretot perquè jo no soc ni ista ni antirres. És a dir, ni estic a favor d'una persona, d'un pilot o d'una actitud a totes o absolutament en contra d'unes altres. No, a mi m'agraden les curses, em dedico a això professionalment fa 40 anys i m'ho miro d'una altra manera. Dit això, insisteixo, el poc respecte cap als que sí que havien triat els slicks de manera a la graella, per tant, aquells podien començar la cursa. No s'atura la cursa, torno a insistir, perquè l'acció l'hagi fet el Marc Márquez, que ja he llegit coses d'aquest estil. No, clar, com és el Marc Márquez, ho van aturar. Si hagués sigut un altre pilot, no ho haurien aturat. No és cert, s'atura perquè hi ha perill. A partir d'aquí, imaginem-nos que jo sóc un marcià que baixo sobre el circuit de les Amèriques abans que comenci la cursa perquè m'envia el meu jefe i em diu, mira, a veure què és això de MotoGP. Clar, veig què és això
i me'n torno al meu planeta i dic, és una cosa de bojos, tu. No val la pena ni mirar-se-la. Perquè es foten, és a dir, han de sortir a córrer amb unes motos, però es foten a córrer cap a l'altre costat, uns altres deixen les motos, uns altres les empenyen, i el jefe li diu, no, clar, però no hem vist mai uns nedadors que surtin corrents de la piscina abans de començar una prova, o uns atletes que se'n vagin cap al vestidor, cap a darrere, abans de començar una prova d'atletisme. I el Marcià li diu, no, vale, doncs si ens posem en aquesta situació, pensem que el Marcià és un dels directius de Liberty Media que acaba de comprar el campionat del món de MotoGP. Clar, el primer que devien estar pensant, perquè a més això passava a casa d'ells, als Estats Units, és on cony ens hem fotut? On ens hem posat? Efectivament. I si a més, amb aquests directius, o amb els directius de Dorna, els organitzadors del campionat, hi haguessin executius, imaginem-nos, que havien convidat, m'ho invento, no, perquè no tinc ni idea, però segur que alguna cosa podia ser. Executius de grans companyies, digue-li Coca-Cola, digue-li McDonald's, digue-li que sí, que segurament cap d'aquestes, però executius en definitiva per intentar fer negoci, per intentar treure'ls cap al campionat del món de MotoGP. Què pensaran aquests executius? Hòstia, això és un circ. Jo no m'hi fico en això. Perquè és un circ. Per tant, que pot ser una acció brillant del Marc Márquez rascant el reglament i buscant un forat? Sí. Que això no li convé al campionat? Evidentment, perquè és respectar molt poc el fair play i l'esportivitat i la competició en si. És tot el que he de dir d'aquest paripé, d'aquest teatrillo que es va viure abans de la cursa de MotoGP. Sí, totalment d'acord, Pere, perquè és cert que sí, no és el més esportiu en aquest moment, Marc, i sobretot me quede en això que has comentat dels marcials, no? Sobretot perquè és que estic totalment d'acord en això, perquè clar, és una bogeria i sobretot era molt perillós en aquest moment en la pista, perquè clar, en el pit lane sobretot era el que més estaven amb molts mecànics i sobretot, i clar, i també hi ha que pensar un moment amb els slicks, que moltes vegades este tipus de carreres ha vist en aquest flag to flag que si alguns havien posat els slicks, altres que se canvien i en seguida que quan passen la recta de meta final l'altura de pit lane és quan de normal els que han canviat ixen ahí, que això tampoc, diguem-ho, no agrada, perquè ahí estan ja lluitant-se ahí en el pit lane quan el que ja que tindres un poc menys de desaceleració i ja acceleren com alguna volta o corregut, no? Perquè i també, sobretot, això també, diguem-ho, també és perillós perquè tampoc no hi ha aquesta distància, si s'havia reprès des d'ahir, no hi era molta distància, sobretot entre pilots, perquè estaven tots molt junts. Sí, està clar, vull dir, era una situació de perill, per això dic que a direcció de cursa, a la qual se'ls posa a parir en moltes ocasions, se'ls critica constantment per tot el que fan, tant si fan blanc perquè han fet blanc o fan negre perquè han fet negre, aquí jo crec que va actuar encertadament traient la bandera vermella, que insisteixo, no la van treure perquè el protagonista de l'acció fos Marc Márquez, sinó perquè allò i per beneficiar-lo, per aturar-ho tot, sinó perquè realment a la pit lane s'estava generant una situació de molt perill, però molt. Efectivament. I després, ja en carrera, el que es va veure era un bon ritme de Marc, un Alex Márquez que estava també allí i Pecco Bagnaia, però tot canvia quan Marc Márquez anava liderant la carrera i cau i evidentment el que més o menys li impedís més tard després en pista, sabent que no podia perquè l'estribera del canvi de marxes doncs s'havia soltat, caiguda de Marc que moltes vegades diguem és finalment en el jardí de casa, no? Estava dominant totes les sessions que està dominant des del que va començar aquest campionat i finalment doncs va canviar el guanyador i sobretot unes voltes, no, que Bagnaia doncs pensaven que bueno, ja les Márquez va tindre lluita i finalment doncs Bagnaia va avançar a les Márquez i bé, al final una victòria de Pecco Bagnaia que l'estava buscant i en fi, pilot com dic Antonio que també és pujar al podi, però ja diguem una carrera un poc distanciats els tres primers. Bueno, a veure, a la cursa el que es va veure des del punt de vista esportiu és que l'únic i gran rival de Marc Márquez és Marc Márquez, és a dir, el millor pilot del món, i s'ha de reconèixer, i és així, és a dir, el que he dit abans no té res a veure amb el que és com a pilot. El millor pilot del món té ara la millor moto, punt, vull dir, s'ha acabat.
Què és el que va passar? Doncs que en aquella volta aquell revolt de dretes el va agafar per dins del piano, per sobre del piano, en comptes de per sobre la ratlla. Se'n va anar a terra. Insisteixo, a Marc Márquez només el poden batre a dia d'avui les seves errades, sobretot. El pot apretar Bagnaia, jo crec que menys el pot apretar Àlex Márquez, però insisteixo, a dia d'avui, tal com està la cosa, l'únic que pot evitar que Marc Márquez sigui campió del món és el mateix Marc Márquez amb les seves errades, perquè si no, se'ns farà avorrit, bueno, no sé si avorrit o llarg, és a dir, als marquistes se'ls hi farà espectacular, però que em refereixo que es pot fer llarg per monòton, tot i que això no és bon i dolent, insisteixo, allò que deia abans, que no sóc ni anti-ningú ni ista de ningú. En cursa, Bagnaia té clar que aprofita la seva oportunitat, sobretot quan veu que com Márquez diu aquesta és la meva. De fet, Bagnaia ja havia anat ràpid en altres temporades al circuit de les Amèriques. Àlex Márquez demostra que està fent una gran temporada, traient-li tot el profit a una moto que no és d'evolució, per tant, és una moto que saben el que tenen des de l'any passat, és a dir, aquesta moto és la mateixa des de l'any passat, no la mateixa d'Àlex Márquez, sinó la mateixa moto com a tal des de l'any passat, i que per tant és una moto que se sap que funciona i funciona molt bé. I com l'Àlex Márquez és un bon pilot, està allà, igual que el Di Gianantonio està tercer, el Morbidelli està quart i compta, fet important, des del meu punt de vista, la cinquena posició de Jack Miller. Jack Miller ho està fent amb la Yamaha més bé que Fabio Quartararo i que Alex Rins. És importantíssim el que està fent Jack Miller amb la Yamaha, situant-se sempre entre els 6-7 primers. A Tailàndia, per exemple, té aquell problema amb el carenat que li impedeix acabar millor quan havia fet bona cursa. I una altra cosa a destacar, la novena posició de la Ogura. Ogura està demostrant que va ràpid, que l'Aprilia no funciona malament, el sisè de Bezzecchi, que segurament és un pilot que ha demostrat massa irregularitat, també ho demostra en definitiva que quan Martín torni, sobretot quan Martín estigui en forma, perquè hi ha alguna possibilitat que pugui anar a Qatar, ja es veurà si pot córrer o no, doncs aquesta moto el pot ajudar. I al marge del que són els resultats, parlem dels que no van acabar. Fermín Aldeguer anava per sobre de les seves possibilitats. En el moment que acaba el Fermín, que és un gran pilot i que està cridat a fer-ho molt bé a MotoGP, però no demà ni demà passat, sinó amb el temps i quan s'hi adapti del tot a la categoria, conegui la moto, en una cursa en circumstàncies més normal, amb un 100% de tracció a la pista, etc., ho farà molt, molt bé. Ja ho ha començat a demostrar, però quan cau va per sobre de les seves possibilitats. Joan Mir està col·leccionant moltes caigudes. Això sí, per portar la Honda al límit, per intentar evolucionar-la al màxim, per intentar treure-li tot el suc, sí, però acaba moltes vegades a terra. I Pedro Acosta, clar, la caiguda de l'Acosta, jo la inscric en una altra cosa. A Pedro Acosta l'han fet campió del món de MotoGP Impectore des que va passar a la categoria de MotoGP. Què és el que passa? Que tothom espera que el Pedro Acosta sigui campió del món demà passat. Jo me'n recordo l'any passat, quan al Mundial arribava a Jerez, ja tothom dient no, és que l'Acosta Jerez aconseguirà la primera victòria. No, home, no. Acosta és el pilot que és. La KTM és la moto que és. I això funciona així. I Acosta, que va preferir en el seu moment, ja fa anys, la continuïtat amb KTM i que KTM li assegurés un desenvolupament llarg i una arribada a MotoGP, doncs es troba ara amb una moto que no acaba d'evolucionar, no acaba de ser una moto guanyadora, una moto que possiblement en alguns circuits al llarg de l'any li acabarà permetent estar al podi i, per què no, potser lluitar per alguna victòria, però m'estranya molt, i una moto que pertany a una factoria, a una empresa que està en crisi, que no té un duro i que està esperant la solvència econòmica que li arribarà, perquè li arribaran diners segurament des de la Índia KTM, però és això, és a dir, per mi Acosta és víctima dels que l'han fet, és a dir, dels palmeros que diríem que l'han fet campió del món de MotoGP des que va passar a la categoria l'any passat. És a dir, escolta, que això no és tan senzill com mira, aquest serà el campió. No, això és més complicat que tot plegat. Sí, totalment d'acord. I sobretot el que he vist que és cap de setmana, deies, no? El Pedro Acosta, que és el que final no ha pogut acabar, i estic totalment d'acord, que crec que a Pedro Acosta algun dia que altre li arribarà eixa victòria, però crec que, com diu bé, tot té el seu temps. I Joan Mir sí, és de veres que està siguent molt ràpid, però la veritat és que no està portant això, i sobretot no treu els resultats i acaba tenint aquestes caigudes. Molt bé Luca Marini tenint aquesta vuitena posició, i les Aprilia estan siguent les millors. El debutant a Ogura, que en les dues últimes voltes fa uns avançaments
per a que puga sumar en aquesta novena posició i que faci un top 10 de totes les marques. És de veres que sí que estava veient que en aquesta sisena posició i crec que Ogura va fer una remuntada per acabar en una novena posició que va ser magnífic els avançaments que va tindre el pilot japonès, que està siguent la sensació del campionat del millor rookie per aquesta temporada de moment. A mi no m'estranyaria gens ni mica que si Honda torna a ser competitiva en 2-3 anys, Ogura acabés a Honda, acabés tornant a Honda, acabés al paraigua de Honda, que és qui l'ha fet créixer, i Honda encara pensa, i estic convençut d'això, que Ogura pot ser el primer campió del món japonès amb una moto japonesa. Està demostrant unes capacitats espectaculars, a banda d'estar demostrant que l'Aprilia no és una mala moto. Sí que és veritat que després l'Aprilia ja ens té acostumats que a mitja temporada comencen a baixar una miqueta el morro. Jo vull veure què passa amb l'Aprilia aquest any sense Espargaró i sense el seu tècnic, l'Antonio Jiménez, que jo crec que eren unes peces importantíssimes a l'hora de desenvolupar la moto i que ara està desenvolupant l'Honda, no ens enganyem. Efectivament, així és. Veurem si ara mateix Honda pot tindre també millors resultats. Jo crec que sí, que estan tinguent-los. Tenen unes concessions, igual que Yamaha, i també el que deies de Jack Miller, que en definitiva crec que està fent un bon inici de campionat, que s'ha adaptat molt bé a l'Honda, a la Yamaha, que no estava tenint la temporada passada resultats molt discrets amb KTM, i crec que això també és bo per a un pilot que molts el veien ja fora de MotoGP. Exacte, el veien a Superbikes. I aquest hivern el Jack Miller alguns el veien a Superbikes, imagina. Sí, així és. I va eixir esta última opció que quedava l'últim seient en l'equip de Pramac i ahí està. Per cert, va estar Augusto Fernández i que bé, va sumar punts, encara que ja diguem que això és una substitució d'un Miguel Oliveira que creguem que ja estarà segurament per a Qatar. Anem a passar a la Moto2, després tornem a MotoGP, però en Moto2 un Jay Dixon que està, diguem que fent un bon inici de Mundial, de segona victòria consecutiva per al pilot anglès, i Arbolino que quedava en aquesta segona posició, un Arbolino que sempre així més o menys en aquest circuit doncs, ha fet bons resultats en el passat i continua ahí tinguent aquesta segona posició, i un Alonso López que completava un podi en una carrera en el que Canet doncs, quarta posició. Després ja diguem, la representació espanyola de la tercera a la sisena posició van estar ahí, un Holgado que està fent molt bons resultats per a ser el debutant, vuitena posició per al pilot de Sant Vicent del Raspeig, i bé, sumar punts David Alonso i a les escrits, i una Diane Huertas que va estar també rosant no va rosar els punts, però va acabar els 16 punts, i el campió de Supersport, doncs veurem quin és el que aquesta temporada, que ja va sorprendre un poc en l'inici de temporada, sumant punts. Sí, l'Adrián s'ha d'anar adaptant. De la victòria del Dixon jo diria que va dominar com va voler la cursa. No oblidem que hi va haver 3 boscoscuros en els 3 primers llocs. La primera Càlix va ser de l'Aaron Canet, però compte, primera Càlix de l'Aaron Canet a 28 segons, a mig minut pràcticament. Sense cap mena d'opció de lluitar pel podi, no ens enganyem. No està malament el cinquè de l'Ethan Guevara, que demostra que potser amb la Boscoscuro està millor. M'està sorprenent molt el Daniel Holgado i també l'Ivan Ortolà, els dos pilots que venen de Moto3 i que ho van fer molt, molt bé. El Beiger, Déu-n'hi Duret, que va fer una desena posició. Els punts, els 4 puntets de l'Òscar Gutiérrez, que substitueix el Sergio García mentre estigui lesionat, tenen molt de mèrit, i jo en aquesta categoria, més enllà de mirar la classificació, miraria el que li va passar al Manu González. És a dir, per què no dir-ho, la cagada entre totes les cometes que va fer l'equip. És a dir, si tu arribes a un circuit, d'acord que queda molta temporada, però arribes com a líder del campionat, arribes com a primer classificat, no tens cap necessitat d'arriscar. És a dir, en una cursa on la majoria muntava amb moll, quina necessitat tens tu de muntar aigua al revés, de muntar sec, per veure si dones la sorpresa. Quan estava clar que l'asfalt estava moll, quan en una part del circuit estava plovent.
Qui pot fer això? Doncs això ho pot fer algú que no puntuï mai, algú que estigui molt enrere, per tant, algú que no s'hi jugui res. Però si vas primer, qui carai et diu que has d'anar a contracorrent per intentar donar la sorpresa? Si no et portarà res. És a dir, ja veurem si a final de temporada la pífia que fa l'equip del Manu González no li pot acabar comportant perdre el títol. Ja es veurà. Però aquí hi ha una gran equivocació. És a dir, tu com a outsider, és a dir, com a persona o com a pilot que pots tenir la possibilitat d'optar al títol, el que has d'anar al principi sobretot és arriscar el mínim possible. Sí. És a dir, jo entendria, és a dir, de la mateixa manera que entenc que el Senna Agius ho pogués fer, o que algun altre pilot, com Scritch, com Kuni, és a dir, gent, o un Salak, és a dir, gent que dius, home, Salak pot estar encara, mira, Salak el trauríem, perquè Salak pot fer un top 6, top 8 tranquil·lament. Però pilots que en principi no sempre hi compten, que arrisquessin per dir, mira, va, si la pista s'asseca, encara podré tenir opcions perquè rodaré 3-4 segons més ràpid que els que portin moll. Ho puc arribar a entendre. D'entrada, a falta d'informació, perquè en un costat de la pista, en el moment que prenen la decisió, estava plovent. Per tant, equivocació total. Però clar, això que ho faci l'equip del líder del campionat em sembla una aberració, francament. Sí, sí, es un greu error el que va a cometer el Manu González, en este cas l'equip, sobretot l'equip, perquè hem vist les gravacions on li demanen perdó al seu cap de mecànics i al telemètric. Sí, volia dir això, volia dir l'equip, és el que volia dir, que ha sigut l'errada de l'equip, de Manu González, i esperen que doncs puga revertir la situació, que en principi de temporada estava els dos primers carrers, aquesta primera carrera que va aconseguir la victòria, i que bé, és un dels candidats a tindre en compte per al títol. I en Moto3 la victòria de José Antonio Rueda amb distància sobre Kelso i Bertele, va ser no va ser una carrera de grup, no? Però és de veres que Piqueras, igual que Canet, en este cap de setmana han tingut que salvar unes caigudes que en condicions normals estaven havent caigut, no? En aquests entrenaments lliures que bueno, és que la salvada de Piqueras, jo no sé com trau eixa moto en eixa última curva en aquests lliures, perquè estava ja tocant el terra, i en este cas Canet també com no és per orelles, com es diu. I després, molt bé, la seva carrera de debut de Máximo Quiles, el murcià, que quedava en aquesta cinquena posició, i en fi, KTM domini en les 8 primeres posicions, i també hi ha que dir que en este campionat de Moto3 cada vegada se van... crec que anem a veure una varietat de pilots diferents a la victòria, i és cert que tal vegada els errors poden ser un factor, no?, per a decidir este campionat. Sí, tenint en compte l'experiència dels pilots, el que deies de Piqueras i de l'Arones, clar, tots els pilots tenen un talent espectacular, vull dir, les dues salvades tenen molt de mèrit. Jo en aquesta categoria veig que el José Antonio Rueda està potser un passet per davant de la resta de competidors, que segurament sí que hi haurà diferents candidats a la victòria els caps de setmana, però ara per ara s'està mostrant molt constant. El Rueda va decebre David Muñoz, que no ha sumat de moment cap punt, un altre pilot que semblava que havia d'optar al títol i que és segurament és massa impulsiu, i això no és aquest any, és de l'any passat i de fa 2 anys. Coincideixo absolutament amb tu el gran mèrit que té la cursa del Máximo Quiles, ja no només el fet d'acabar cinquè, sinó d'acabar només a 5 segons i mig del guanyador, és a dir, a 5 segons i mig del guanyador i a 1 segon i 3 dècimes del podi, això és importantíssim. Bon resultat també de l'Álvaro Carpe, el 6è lloc, és a dir, en definitiva, aquests que han pujat aquest any, el Guido Pini, la 11a posició, tampoc és gens dolenta. En definitiva, els pilots que han pujat aquest any del júnior, del campionat del món júnior, estan demostrant que tenen molt potencial, tenint en compte, això sí, que aquesta cursa tenia tots els condicionants de com estava l'asfalt, de si estava més humit, menys humit, a una temperatura més baixa, més alta, però has d'estar allà. Vull dir, el que diem sempre, l'asfalt està igual per tothom. Per tant, és qüestió de fer-ho més bé que els altres. Per això dic,
té especialment més mèrit el que han fet aquests pilots que acaben d'entrar en una cursa en la que van quedar fora el que dèiem, el que van quedar fora 6 pilots, jo especialment David Muñoz i també Luca Luneta. Per mi Luca Luneta és un pilot que té també molta velocitat però que està molt per terra, i és clar, dels candidats a estar davant, tant Nepa com Luneta com Rossi són pilots d'Honda, i és per això que veiem la primera Honda, la de Furusato, a la novena posició. Adrián Fernández, recordem que va tenir problemes, va haver de remuntar a Pitito i al final va acabar el 12è, això sí, a 24 segons, però en definitiva ja aquí veig el Rueda bastant sòlid, dins de tot el veig bastant sòlid. No sé si per liderar tota la temporada, però en definitiva per tenir la regularitat de poder ser el màxim candidat al títol. Efectivament, esperem també veure un magnífic mundial a Moto3. I bé, l'últim que comentar, Gran Premi de Qatar, la propera setmana, el circuit de Losail, i bé, condicions canvien, carrera nocturna, i sobretot anem a veure si veiem, sobretot en MotoGP, una carrera en el que sí, Ducati és el que sempre més o menys ha dominat en esta categoria, perquè evidentment és un poc el de sempre, no? Podem dir que les rectes que té este circuit, no? Aquestes característiques que té és que ajuda molt a les Ducati oficials, que sempre, ja diguem, la majoria de vegades ha aconseguit la victòria. I bé, anem a veure on situem a la resta i veurem si Martín reapareix així abans d'eixa gira europea que ja començarà a finals d'abril a Jerez. Bueno, en aquest Gran Premi de Qatar, que es disputarà de l'11 al 13, no és aquesta setmana, és la setmana que ve, d'entrada Martín ja ha dit que viatjarà, que potser ho prova, veurem si passa les proves mèdiques. Evidentment està tou, físicament no està al 100%, li falten molts quilòmetres de pretemporada, i jo crec que el Martín competitiu trigarem un mes i mig mínim a veure'l. Aquesta és una història. L'altra història, el Pecco Bagnaia s'ha posat el peu al coll ell mateix, dient que quan arribés Qatar, que Qatar era un circuit que s'hi troba més a gust, que és més ràpid. El que està clar és que el Pecco no estava pilotant fins als Estats Units amb una gran comoditat, i que als Estats Units no perquè guanyés, perquè va guanyar també pel que va guanyar, va caure Márquez, etc. Però sí que se l'ha notat més bé sobre la moto, una cosa que no estava des de principi de temporada. Cada vegada la moto està més al seu gust i cal tenir molt en compte Pecco Bagnaia. Però dit això, candidat número 1 a la victòria, evidentíssimament Marc Márquez. Vull dir, això és obvi, i torno al discurs d'abans. Cal veure que no cometi cap errada, perquè és el seu principal rival. És a dir, només les seves errades poden donar opció a la resta, tret això, això que deia el Bagnaia, que aquí podia ser més competitiu. És l'únic dubte que tinc. A partir d'aquí, d'aquests dos, Àlex Márquez, Franco Morbidelli, Di Giannantonio, i potser les Aprilia més endavant. És a dir, potser aquí les Aprilia més clarament davant de les Yamaha i de les Honda, i de les KTM inclús. Sense descartar un carrerón d'aquells de todo corazón del Pedro Acosta, però jo ho veig més o menys així. Sí, jo també, més o menys. Esperem veure bones carreres en aquest Gran Premi de Qatar. No este cap de setmana, com bé has comentat, sinó la propera setmana, i en aquesta última carrera abans d'eixa gira ja europea que començarà, com és habitual, ja és al circuit de Jerez, aquest Gran Premi d'Espanya, però això ja arribarà, però primer abans aquest Gran Premi de Qatar. Doncs, Pere Flores, moltíssimes gràcies per estar a Motor a Punt, i ens trobem en una propera ocasió aquesta temporada. Perfecte, gràcies a tu, una abraçada. En Motor a Punt parlem de Fórmula 1. Anem ja amb el temps de la Fórmula 1, on anem a tenir aquest Gran Premi de Japó al circuit de Suzuka este cap de setmana, però abans d'entrar en aquesta prèvia, doncs repassar resultats dels tests a Shakira Bahrein de Fórmula 2 i Fórmula 3. En Fórmula 2
El més ràpid del primer dia va ser Víctor Martán, segon Pepe Martí i tercer Leonardo Fornaroli. En el segon dia el més ràpid va ser Gabriel Emini, segon Víctor Martán i tercer Roman Stanek. Sisena posició per a Pepe Martí, mentre que el tercer i últim dia el més ràpid va ser Richard Beshor, segon Joshua Dursen i tercer Sagi Megitunif. En la posició número 16 va estar Pepe Martí. Pel que fa a la Fórmula 3, la victòria, el més ràpid en este primer dia va ser Mari Boya, segon Luis Sharp i tercer Tuca Tapone. Bueno, este és el cas del segon dia, on va ser Javier Sagrera en la 13a posició, mentre que Bruno El Piró va acabar en la posició número 30. En el primer dia va ser qui més temps més ràpid va ser per a Nicola Soló, segon Tuca Taponi, tercer Mari Boya. Javier Sagrera en la posició número 16, en la 17 Bruno Del Pino. I el tercer i últim dia el més ràpid va ser Rafael Cámara, segon Tim Tramnich i tercera posició per a Tuca Taponen. Mari Boya finalitza en la 12a posició i en la posició 24 per a Bruno Del Pino, en la 28 per a Javier Sagrera. Bé, després de repassar estos resultats d'esta Fórmula 2 i Fórmula 3, on tenien aquest test de 3 dies al circuit de Barenyes a Kir, anem ja amb les notícies més interessants de la setmana, que evidentment és eixa que ja van contar que era un secretaveus i que la passada setmana se va confirmar que Liam Lawson ha baixat a l'equip de Racing Bulls i ocuparà el lloc de company de Max Verstappen és Yuki Tsunoda. Era ja previsiblement el que estava passant, els resultats de Liam Lawson no acompanyaven i amb això és el que finalment l'escuderia austríaca s'ha decidit, s'ha pres aquesta decisió i ha hagut reaccions un poc des del Verstappen mostrant el recolzament a Liam Lawson després d'això, com també un propi Javier Soler que deia que s'apiadava de Lawson i no s'ha convertit en el pitjor en 2 carreres. Després diu que Tsunoda se ve amunt amb les seves pretensions de cara a Red Bull en la carrera de casa, perquè és evident que corre a casa al Japó, i crec que moltes voltes també les reaccions com la nova de Liam Lawson, que reacciona amb el radical comiat del pilot de Fórmula 1 Red Bull. La reacció sense Red Bull diu que és dur, i després Helmut Marko diu que sense pietat de Lawson és com un bossejador que ha sigut derribat, i en fi, aquestes són les reaccions d'un Red Bull que ha fet tants canvis des de Kvyat, Albon, Gasly, en fi, molts noms els que han passat per principi i que han sigut canviats, i ara doncs, Yuki Tsunoda va ser el que pilotarà en este cas el Red Bull, acompanyat de Max Verstappen. Un Max Verstappen, per cert, que en este cas Red Bull està intentant retindre'l, i és un poc el dilema que tenen, no? Perquè és complicat, tenen una encrucijada per retindre a Max Verstappen. També pareix que no acompanya molt del que el futur de 2016 siga molt bo per a l'escuderia, però en fi, encara queda molt hasta 2026. Norris atiza a Russell, pense que eren més listos. Resuma que la Helmut Marko i Red Bull diu que és una banda descabezada. Stroll diu que ven part d'Aston Martin i s'assegura el futur durant dècades,
Uno dels seus demostrus diu que vull estar de lo més proper de Verstappen. Sobre Alpine, Pierre Gasly diu que Alpine podia lluitar pel Mundial en 2026 sempre i quan l'equip prenga les decisions correctes esta temporada. També una notícia de Fernando Alonso, bueno, unes declaracions, diu que hi ha que donar-li temps a l'inici, i és que la F1 no és com el futbol, indica el pilot asturià. I Checo Pérez diu que la gent s'està donant compte del difícil que és pilotar a Red Bull, on per cert també el Red Bull tindrà aquesta decoració en Suzuka per a, en este cas, va ser l'últim gran premi de Red Bull amb el seu monetitzador de Honda en el circuit del Japó. Va recordar un poc aquests colors blancs al Honda d'èpoques anteriors. I Ralf Schumacher, antic rival de l'Asturià de Fernando Alonso i un operador habitual de la gralla, diu que Alonso ha guanyat molt pocs títols per al seu talent. Anem amb el circuit de Suzuka, circuit que ja és molt conegut en la Fórmula 1, un traçat d'eixos ja són mítics, aquestes curves com la 130R o les frenades fortes o aquestes passades per el túnel són ja conegudes. Sol és una zona de DRS, este circuit de Suzuka que va haver el primer Gran Premi de Fórmula en 1987, un circuit que té 5,8 quilòmetres de longitud i donant 53 voltes en la carrera de Fórmula 1 i 307,4 quilòmetres de distància en un Gran Premi de Japó que qui més ha guanyat així és Michael Schumacher en 6 victòries i 5 per a Lewis Hamilton. Els pneumàtics Pirelli portarà els compostos C1, C2 i C3 rebatejats com a dur, mitjà i blaner respectivament, i que, en fi, els horaris n'hi haurà que tornar a matinar de nou. Tercer cap de setmana que és matina, sols anem a tindre Fórmula 1 en este gran premi, que bé, seran els últims lliures el dissabte a les 4:30 de la matinada. La classificació serà a les 8 del matí de dissabte també, i per al diumenge a les 7 del matí la carrera de Fórmula 1. Recordeu que ho podeu veure a través de Dazón en la seva plataforma i Dazón F1 a través de Movistar Plus, Orange i Vodafone. I en quant a meteorologia, doncs estarà ennuvolat el dissabte amb temperatures de 17 de màxima i 3 de mínima, i el diumenge és possible que plou, és possible que aparegui alguna de pluja, n'hi ha un 60% ara mateix de probabilitats, amb temperatures de 21 de màxima i 11 de mínima, així que podíem veure els automàtics intermitjos, i tampoc no se descarta els mateix de pluja extrema, però en fi, ja veurem. Això ja veurem, això. Així que la major dels sols per a Fernando Alonso i Carlos Sainz en este Gran Premi del Japó, que contarem la propera setmana així a Motor a Punt. I fins així aquest programa. Un plaer a tots els oients que ens escolteu a través de Ios FM, també als que ens escolteu en alguna de les emissores de la xarxa d'emissores municipals valencians que connecten aquest programa, o com no, el nostre podcast en qualsevol de les plataformes que està aquest programa, que recordeu que en el podcast doncs, podeu escoltar aquest programa o qualsevol dels altres, o si s'heu perdut algun trosset, a qualsevol dia estan disponibles. No sols aquest programa, sinó aquests 418 que hem enregistrat fins la data. Nosaltres tornem la propera setmana per repassar el que ha sigut este Gran Premi del Japó de Fórmula 1.
1 i també doncs, en la prèvia també d'aquest Gran Premi de Bahrein i de Fórmula 1 i també el que serà, també tindrem aquesta prèvia del Gran Premi de Qatar de MotoGP. Res més, que passen un bon cap de setmana, que disfruten del motor i de l'esport. Adeu. Something inside me called freedom.